tothom! Soc l'Elias Boudari i avui entrevistarem a la Mar Armengol, una estudiant de primer de batxillerat que l'any passat va anar d'intercanvi al Canadà. Ha tornat aquest mateix any a Barcelona i avui ens explicarà una mica més detalladament sobre la seva experiència i també per què una part important d'ella està a un altre continent. Hola Mar, encantat de conèixer-te i estem contentíssims de que puguis estar aquí amb nosaltres. Hola, bona tarda. Jo també estic molt contenta de poder estar aquí. Doncs jo i els espectadors de la classe de primer A, hola, voldríem saber algunes coses sobre el teu intercanvi. Vale, doncs comença a preguntar. Vale. Abans de tot, voldríem saber a on estaves concretament de Canadà. A Ottawa, a Toronto... Doncs jo vaig anar a una part que es diu British Columbia, que seria l'estat, i allà dins vaig anar a un poble que es deia Coquitlam, molt a prop de Vancouver, que és la ciutat principal. I quan vas arribar allà, com et vas sentir? Enyoraves molt a la família? Feliç de començar una nova etapa? Vaig anar allà molt emocionada. És veritat que la primera setmana va estar molt bé, però ja a partir de la segona va començar a ser més difícil, trobava a faltar més a la gent d'aquí, però bueno, al cap de ja una setmana més ja estava més adaptat, tenia amics, i al final va acabar sent una de les meves segones cases. Molt bé. I Mar, tu vas estar allà amb el que anomenaríem com a host family, una família d'acollida. Ens podries explicar una mica més sobre ella? I et vas sentir acollida amb ells? Sí, des del primer moment que em van recollir a l'aeroport ja vaig saber que ens portarien bé. Era una família molt simpàtica, que em van acollir des del primer segon, i els nens, que tenia dos host brothers de 12 i 18 anys, també molt simpàtics, i em van acollir perfecte. I quan vas arribar allà, vas tenir dificultats amb l'anglès? Vull dir, ja sabies una mica d'anglès d'aquí, però era ben bé el mateix? O vas tenir problemes? Bueno, doncs va ser una mica complicat perquè anàvem a un bon nivell, jo consideraria, però sí que no és el mateix que et parlen ràpid que quan et parlen quan tu vas a classes, per exemple. Llavors, el primer mes sí que va ser durillo, però després ja va estar perfecte. Ja. I vaig agafar el ritme. Devia de ser complicat, no? I l'escola? Com va ser la teva adaptació en la nova escola? I vas notar diferència entre el sistema educatiu d'Espanya o entre el de Canadà? Sí, és molt diferent. Allà és molt més, et deixen fluir, hi ha més optatives, tu tries el que més t'agrada, no tens tan marcades les assignatures troncals com aquí i no és tan exigent. A part, aquí fem 6 hores i allà en fèiem 4 i et deixen més socialitzar, fer activitats més en grup i les assignatures també eren més divertides que aquí. O sigui, tot molt més millor que a Espanya, no? Bueno, però també diria que no sé si vaig aprendre tant, llavors és un mix. I quina era de les coses que més enyoraves de Barcelona? A part de la família i els amics, esclar. Doncs el menjar, jo crec que el menjar. Menjar? Com era el menjar de Toronto? Ai no, Vancouver. Disculpa, Vancouver. Com era el menjar de Vancouver? És molt el que es diu yankee, llavors és molt hamburgueses, molt insà. Llavors no menjava peix, no menjava verdura i ho vaig notar en el meu estat d'ànim i no tenia prou vitamina al cos, llavors em cansava més ràpid també. Vale. I a nivell, no d'institut, a nivell de ciutat i de gent i d'ambient, quines diferències notaves de Barcelona a Vancouver? Bueno, jo no estava tant a Vancouver, llavors et parlaria més del meu poble, que és el que més coneixia. Sí. Però és l'estructura, aquí vas caminant a qualsevol lloc i allà hi havia la zona de cases, la zona de supermercats, llavors era tot cotxe. I si tenies amics amb cotxe, doncs bé, però si no era un mirillo. Vale. I a part d'això, ens podries explicar una de les coses més canadenques que has fet en tot aquest temps? Jo crec que anar al partit dels Canucks, que és l'equip famós d'allà, i vaig tenir l'oportunitat d'anar i jo crec que és el que més canadenc he fet. És de hockey? Sí, és hockey. Hockey amb gel. Quina cosa més canadenca. Vale. I quina va ser la teva experiència més remarcable? I la que sempre li vols explicar a algú? És que hi ha moltes, però
Potser Halloween, que és una festa que aquí no fem tant, potser. O el Nadal també, perquè ho decoren molt, és molt especial, tenen diferents cultures. I el Halloween és com 3 setmanes abans ja estàs parlant de què faràs, de com aniràs disfressada, i llavors és molt guai. Vale. I què és el que t'emportes d'aquesta experiència, a part d'una coneixença de la llengua anglesa? Molta gent, molts amics, gent que no oblidaré, experiències que tampoc, tot m'ho emporto. Vale. I finalment, li recomanaries a algun dels nostres espectadors de la classe de primer A o algun alumne de quart que tingui intenció de fer un intercanvi l'any que ve i no està del tot segur de realitzar aquesta experiència? Sí, 100%. És una de les millors experiències que pots tenir a la vida i si ho pots fer, fes-ho, no t'ho perdis. Doncs ja heu sentit, espectadors. Doncs moltíssimes gràcies, Mar, ja és tot. I encantat de tenir-te aquí. Fins a la pròxima. Adeu, gràcies. Adeu.